L'evolució a l'alça de les dades de la pandèmia ha fet que, tal com es temien els comerciants, el confinament municipal i la limitació d'obertura als caps de setmana s'allarguin en el temps. Aquest serà el quart dissabte de tancament a l'eix comercial d'Olot, on les botigues passen per moments molt delicats, tot i tenir obert entre setmana. Són molts factors que ara ens influeixen. El principal és el confinament municipal. Olot estem envoltats de poblets que ells també necessiten unes primeres necessitats. I ara tot això està tot tancat, llavors està tot parat. La Generalitat va decretar el tancament dels comerços no essencials al cap de setmana, el 7 de gener, quan acabava de començar la campanya de rebaixes. 20 dies després, els botiguers veuen com l'estoc segueix acumulant-se als penjadors. Tot aquest gènere s'haurà d'endreçar, per tant, l'estoc serà molt alt, que ja venim d'un estoc de primavera alt, per tant, aquí tindrem un any que és crític, unes temporades que seran crítiques. Un cas una mica diferent és el de Mango, un dels pocs establiments del centre d'Olot que ha hagut de tancar temporalment per les dimensions del local. Nosaltres ja portem 20 dies tancats, perquè som un comerç de més de 400 metres quadrats en l'eix principal d'Olot, tot i ser un municipi petit, com que no s'ha sectoritzat, ens afecta per igual que una ciutat gran. I tot i haver complert totes les mesures de seguretat que ens han posat des del primer dia. A hores d'ara també donen la campanya de rebaixes per perduda i reconeixen que han tingut pèrdues, tot i les facilitats que suposa ser franquícia d'una gran marca. Sí que és cert que Mango ja té molt avançat el tema de les franquícies i es treballa amb dipòsit en comptes d'enferm. Llavors això és un avantatge en l'aspecte de l'estoc, perquè perds la campanya de rebaixes, és a dir, no tens ingressos durant aquesta època, però sí que és cert que et pots anar preparant ja per retirar tota la roba, enviar-los als outlets i així es poder començar ja a preparar la nova col·lecció, que sí que és un estoc que si tens estocat a botiga i la botiga tancada, les pèrdues són molt més grans del que haurien de ser. Avui s'obre el termini per sol·licitar ajuts de 2.500 euros de la Generalitat per als establiments de més de 400 metres o de centres comercials. La propietària de Mango Olot l'ha demanat, però defensa que se'ls hauria d'oferir una alternativa per poder tornar a l'activitat. Reduir més l'aforament, és a dir, si els altres són un 30, doncs posa pel cas que sigui un 15. Difícilment el compliríem aquí a Olot, però almenys podríem tenir obert. L'Associació de Comerciants d'Olot també assegura que les subvencions actuals són insuficients per garantir la supervivència del petit comerç. Jo entenc que sí que han de fer alguna cosa, perquè és que no podem pas sobreviure, vull dir, al final s'ajunta tot, vull dir, ja sigui a nivell municipal a veure què podem fer, i llavors sobretot a nivell de Generalitat i el gran, que és el govern central, vull dir que ha de, ja fa ajudes, però no les suficients, sobretot per al tema d'impostos, o pagaments d'autònoms, pagaments d'IVA, tot això no se'ns ha perdonat res.